son los sueños que me quedan vivos, muchos los anzuelos que dejé mordidos, y ahora roen los huesos de este calavera, todos los ratones de este 4 letras, lleno de princesas, tijeras de ropa, de sangre caliente y con el alma rota, que de tantas hostias... Gràcies per la rebuda, Mataró. Soc Pallofa 5, com la maneta del Barça al Madrid. Mataró és la ciutat del tren. No sé si pel caos de Rodalies o per enviada i el seu invent. Estic content de poder tornar-me a dirigir. Ja portem uns quants anys i els que queden per venir. Ni un setciències amb doctorats és capaç de gestionar un culebron pitjor que el de Can Fàbregas i Caral. Per una fàbrica vella i arruïnada l'hem liat monumental, una altra capgrossada dels que ens manen des de dalt. El centre és una desgràcia, l'estan matant. Primer el Fara, ara el Benetton, Castellseguer, tots estan marxant. Ara que ja treu a Gaza, els progres, la guingueta se'ls ha acabat, no podran fer més vagues i hauran de tornar tots a treballar. Bote, quan us heu embutxacat per la Torre Barceló? Que hi havien d'anar a viure els pobres, però al final serà per grans tenidors? Mentre en Bota i la seva colla d'ineptes són incapaços de gestionar i només saben retallar, a nosaltres ens escanyen impostos dient és pels serveis de la ciutat. IBI, brossa, què serà l'any que ve? Un peatge a la plaça Granollers? Aneu a cagar, socialistes. I quina sort que he tingut! L'Ajuntament fa 2 anys el van restaurar. No passarà com a les Figueretes, amb risc d'esllavissar. Ala! El pregó s'ha acabat. Ja m'he cansat i tinc ganes d'anar a fer l'animal amb les nenes del treball. Visca Pallofa 5, el carril dels galifardeus, guapo, llest i guarro i el vostre rei sempre etern.